Jo vaig començar a fer escenografies en el món de la nit boja, la nit boja, la festa major de Terra Nostra. Llavors tot això va començar, doncs ara deu fer 25 anys més o menys, quan les meves filles doncs, van sortir en un espectacle, el Rei León, i llavors les que muntaven tot el muntatge doncs, em van dir a veure si els podia fer una màscara. Bueno, doncs em vaig picar a fer amb el paper matxé i tot això, la veritat és que bueno, els hi va agradar la màscara, i llavors a partir d'aquí vaig dir, escolta, per què no fas les màscares dels altres nens de l'espectacle? I doncs encantat de la vida. I bueno, i em va agradar. Llavors a partir d'aquell any, doncs, cada any anàvem sortint a la nit boja, i cada any doncs, feia les escenografies de diversos grups que necessitaven fer escenografies. Llavors el meu món de les escenografies va començar per allà. Jo ja de petit, tot el món de les manualitats i això m'agradava molt. I com que m'agradava molt, doncs vaig estudiar, quan ja vaig acabar el batxillerat, doncs llavors em vaig inscriure a l'Escola Massana a fer els cursos d'arts i oficis, per més que res per perfeccionar tècniques i tot això. Lo maco d'aquestes coses és que disfrutes fent-ho. O sigui, a mi m'agrada molt fer-ho, m'agrada molt fer-ho. O sigui, és una cosa que, bueno, que m'agrada molt. Jo intento reciclar el màxim possible, perquè, clar, els materials avui en dia són molt cars i, a veure, si tinguessis que comprar-ho tot de primera mà, pues et sortirien les coses caríssimes. I, bueno, i a veure, i reciclar és bo, és maco. Vam començar fent la cubana, i bueno, vaig passar tot un estiu allà al local de dèria, doncs allà anava les estones que podia, anar pintant, anar fent, i bueno, i vaig fer aquell decorat que em va agradar moltíssim, també vam disfrutar moltíssim. Després d'uns quants anys, llavors resulta que com que la meva filla, la Ainhoa, balla amb la Eva Nieto, doncs llavors aquell any es veu que anàvem disfressats, o sigui, per la carrossa necessitaven fer un piano, que donava voltes, molt xulo. I després, a partir d'aquell any, pues, bueno, pues, ahí estic. I han passat 7 anys des de llavors, 7 anys amb l'Eva Nieto. I he col·laborat amb Teatres 4-5, he col·laborat amb Titelles, i bueno, Titelles, que és el meu grup. Amb l'Aula Teatre, amb la obra conjunta, aquest premi suposa molta il·lusió. Estic molt content. I sobretot, el que m'ha agradat molt és que moltes vegades la feina que fan les persones que estan a darrere de l'escenari, tot i que sempre es compta amb ells i se'ls aplaudeix i surten els programes i tot això, però moltes vegades queden en segon terme. En segon terme. I llavors, el fet de que li donguin aquest premi a una persona que està a darrere de l'escenari, pues, m'ha agradat moltíssim, m'ha agradat moltíssim. Això és una cosa que dic, ostres, molt bé, no?